Vivim en un món cada cop més connectat i digital. Són moltes les dimensions de les nostres vides que tenen lloc entorn a dispositius electrònics. Treball, cultura, entreteniment. Aquesta exposició constant ha portat a l'aparició de nous conceptes i estratègies, com és el cas del dret a la desconnexió digital. I com entenem aquest dret? En l'àmbit professional, el dret a la desconnexió digital és el dret de la persona col·laboradora a no respondre fora de l'horari de feina a comunicacions i a missatges que li arribin per mitjans electrònics, amb la finalitat de garantir el dret al descans i a la intimitat personal i familiar. I com pots fer-lo possible des del teu rol directiu? Hi ha petites accions que poden ser molt efectives. Per exemple, convoca reunions virtuals, preferentment a la franja horària de disponibilitat obligatòria, de 9 a 2. Fora d'aquesta franja, convoca sempre amb un marge raonable que permeti l'autoorganització de la persona col·laboradora. Per a comunicar-te amb l'equip, usa les eines electròniques corporatives, Teams, Zoom, el correu Gencat. Evita l'ús de WhatsApp o correus personals, especialment fora de l'horari laboral. Procura no enviar correus electrònics de feina durant els vespres i les nits. Pots fer servir l'opció de correu diferit. En cas d'haver-hi una urgència, usa recursos fora de línia, com una trucada de veu. Promou dins de l'equip la combinació de feines digitals i de feines fora de línia. Reitera la importància de les pauses per fer estiraments musculars i exercicis visuals. Procura que l'equip activi avisos de resposta automàtica en cas d'absència per vacances o permisos. I recorda que no s'han d'utilitzar els mitjans electrònics de l'organització fora de la jornada laboral. En moments de distensió, parleu obertament dels riscos de la hiperconnexió i de com detectar-ne els símptomes. El consum digital es pot mesurar i, si cal, optar per accions de reconnexió amb el nostre entorn fora de línia. Es tracta d'aprendre a desconnectar per estar més connectats quan cal.